Bé, estem cansats, però bé. D'aquí un moment que l'acabem d'omplir. Vale. Sí, l'altre serà. Ja. Aquí va un guant, aquí un guant. Quina olor, He dit en allà, dic, ens anem... És un olor, que sí. Ja podríem continuar. Mira, vas pensar. Hola, què tal? Molta feina? Estones dono un globast, la veritat. Sí, de seguida. Estones no... Ai, que m'ha de fer un aprenentatge. Posa-li fort. Vinga! Anem com marca la llei, Guante blanco. Sí. Com marca la llei, guante blanco. Això estic... L'any que ve. Per aquí, els que volen esmorzar, per aquí. Si volem esmorzar, esclar que sí. Bueno, Ramon, què? Com va aquest any? Aquí, desbordaus, abarrotaus. Quina participació tenim, més o menys? Em sembla que 1.500. Molt bé, Serem a més, I el dia acompanya. El dia acompanya, tot perfecte. Aquí, això és una passada. Aquí amb el marquet aquí al davant i les finestrelles allà a dalt és una... I a les altres? És una meravella. No ho sé, no ho sabia. Què tal, Tomàs? Aquesta que és l'última, no? Què us sembla de la... La ronda estupenda, un dia meravellós, molt ben organitzada. La botifarra riquíssima. Ara ens falta la pujada aquí a Finestrelles. Botifarres del Prat, boníssimes. Comença. Un per un tots els que som aquí, Un per un, no? Això ja és bastant més complicat perquè hem parlat de... És com el wiki, però no veuràs. La banca tenim socials, sortit d'aquí. Tot això. Vale, després a la llarga ho hem de tornar per aquí. Perquè per ser per la B124... Molt bé. El que passa que no hi havia hagut de fer la curta perquè resulta que tenim un dinar amb la colla i sentint-ho molt no em puc fer la llarga. Però si haguéssim fet la llarga ens haguéssim trobat amb un problema.
que no haguéssim vist ni el Tomàs ni el Callar. I fent la porta ens hem pogut veure i ens hem pogut saludar, que ja ens tocava. Hem parlat de tu, n'hem parlat. Ah, sí? I bueno, ja el veurem, si això ja t'hem trobat. Sí, ara vinc dels esmorzars, que he volgut gravar una mica allà. Sí.
maco, és fabulós. Encara no estic acabada l'entrada per arribar a la sortida i ja estem al final i no funcionem. No quadra. Jo sí que he dinat, he menjat l'entrepà d'esmorzar. Sí, no hi ha molt promogosa perquè m'ha tornat 2 de 0. Gràcies a vosaltres.